La música és un llenguatge i, com a tal, utilitza els seus propis símbols. De la mateixa manera que a la nostra llengua cada lletra va relacionada amb un so, a la música són les notes les que indiquen quin so és. Però per a parlar de notes, primer haurem de parlar del pentagrama. La paraula pentagrama està formada per penta, que significa 5, i grama, que significa línia. Per tant, el pentagrama és un conjunt de 5 línies i 4 espais. Així és on es distribueixen els diferents sons de les escales musicals, però necessitem un element indispensable per poder nombrar les notes: les claus. La clau és un símbol que es col·loca al principi del pentagrama i indica el lloc de la nota que representa. La més coneguda i utilitzada és la clau de sol, però hem de saber que existeixen altres, com la de fa o la de do. Centrem-nos doncs en la clau de sol. Com podem veure, es situa centrada al pentagrama i parteix sempre de la segona línia. Això ens indica que ací és on trobem la nota sol. A partir d'ací, l'escala s'organitza cap a dalt amb els sons la, si i do i cap avall amb fa, mi, re i do. Però no oblidem que les notes no acaben ací. Aquesta mateixa escala es pot repetir més aguda o més greu. Com ja hem vist a altres vídeos, les notes seran més agudes quan més altes es col·loquen al pentagrama. Per això, a l'escala de do, la nota més greu es situa baix, fora del pentagrama. Una vegada ja tenim distribuïdes les notes, sols queda ordenar-les en el temps, és a dir, donar diferents durades per a crear una frase musical amb sentit propi. I per això s'han d'utilitzar les figures que ja hem vist al vídeo anterior. Ara és el vostre moment. Proveu a escriure una melodia curta que podrem interpretar després. Teniu en compte que quan més bots grans fan les notes, més difícil és tant d'interpretar-la com de donar-li sentit. El més habitual és utilitzar intervals menuts per a que la música es moga de forma suau i continuada. Però dels intervals en parlarem més endavant. Ànim i a composar! Fins prompte!